Què tal, amics? Com estan? Espero que bé. Ja saben que a les tertúlies dels dimecres les dediquem darrerament a temes més socials i també de treball interior, i precisament de treball interior en parlarem avui, i molt, amb el grup que ens acompanya. Avui, com poden veure, la presentadora té un nou look, no serà el look de sempre, és un look per un dia, perquè doncs, ja saben que des d'aquí a vegades doncs, fem algun seguit de reivindicacions. Volíem que doncs, aquelles persones que per necessitat, malaltia, etc., a vegades doncs, han de posar-se ulleres, posar-se plantilles o posar-se una dent postissa, també entenguessin que el cabell doncs, també pateix les seves afeccions i que portar una perruca és una cosa molt natural. Dit això, comencem la nostra tertúlia. Gràcies a Sem Estilistes, que és la persona que ha fet possible aquest pentinat, aquesta perruca, que és per un dia, com dèiem. Començarem la nostra tertúlia d'avui. Avui amb el grup del nostre grup Sergi Pérez, què tal, com estàs, Sergi? Com estàs, Isabel? Avui, molt bé. Avui començo per tu, eh? Fantàstic, fantàstic. No et queixaràs. Jo no porto perruca, eh? No. Però podríem provar-ho un dia, no? Home, seria genial. I t'imagines? Jo m'hi vinc, eh? Com t'agradaria que fos la teva perruca? Ja m'ho rumiré. Això m'hi donaria voltes, perquè ha de ser Malena Heavy una cosa especial, això. Allò, home, em vindria de gust fer algun cop d'aquells de cabell. Estaria bé. Estaria molt bé. Doncs gràcies per ser aquí, Sergi, per fer a possible vosaltres aquesta tertúlia. Avui per parlar d'un tema molt especial, sí, del que vam parlar fa just un any, i fa molta il·lusió pensar que repetim el tema, exacte, el tema de l'àgora. Gràcies per ser aquí. A tu. Mercè Puntí, què tal, com estàs? Molt bé, ja veus, sí. Avui has tingut peluquera. Ah, sí, avui... Bueno, avui l'univers m'ha ajudat, perquè he sortit de casa i dic, vaja... Jo sóc presumida, eh? Sí. I he sortit de casa i he dit, vaja, avui a la tele i amb aquests cabellots. I arribo aquí i em trobo peluquera. I trobes la Cristina peluquera. L'univers, gràcies, univers, que m'ha arreglat una mica els cabellots. L'exterior, si més no, que també és important, la veritat. Doncs vinga, anem a l'altra banda. Anna, què tal? Com estàs? L'Anna Serra Dolcet, que ja és habitual també de les tertúlies de Canal Taronja. Avui tens molt a dir, perquè justament de l'activitat que parlarem, l'Àgora, hi participes molt, i a més, hi ha una vessant molt important dedicada a la pedagogia, a l'educació, no? I suposo que això et satisfà molt. I tant, i tant. Sí? Ara ho descobrirem. Ara ho descobrirem, tot això. Guillem, que t'has equivocat de grup de tertúlia? Ah, m'hi has posat tot. Jo no, T'he posat en Sergi, el culpable és el gurú. És que faltava el gurú i pensava, aquí podem ficar. Home, fiqui que Guillem, que sempre resulta. Cada cop sospito més que estan compinxats. Fa patxoca, eh? Així no cal que digui res. Gràcies per ser aquí, Guillem. Tu que coneixes això d'Àgora i que a més has organitzat amb en Sergi altres activitats, pots dir una mica també la teva respecte a quina percepció té la gent que hi participa, o com ho veus? Què et sembla? Fantàstic. Sí? Endavant. Doncs merci per ser aquí, perdona la broma, eh? No, pots comptar. Doncs no sé qui prefereix començar. Volem parlar de l'Àgora i de les activitats que s'hi fan, però sobretot el que volem parlar és de per què es celebra un aconteixement com aquest i què és el que hauria d'arribar a la gent que hi participa, no? Volem que la gent tingui ganes de venir a Àgora i volem fer una mica també de balanç del que va ser la primera edició i per què repetim, no? Una miqueta és això, eh? Correcte. Vols començar tu, Sergi? Vinga, som-hi. A veure, d'entrada, tu ho has dit, no? L'any passat va ser un èxit, no només per la quantitat de gent que va venir, que va ser molta, sinó penso per la qualitat de totes les ponències que es van fer. Llavors, si a mi em demanes una mica quina és l'essència o què es busca amb l'Àgora Vic, jo penso que és simplement una porta. És una porta que et convida a noves mirades que potser no havies contemplat mai. Noves possibilitats que potser si un no els expliquen, mai en la seva vida se n'adonarà. Llavors, què són aquestes portes que t'ofereix Àgora? Doncs, bueno, en el fons són conferències. Àgora Vic no és més que un conjunt de conferències, però a vegades ja sabem que una paraula en un moment donat de la teva vida, una conferència, una informació determinada, et pot obrir camps de reflexió que potser no havies contemplat mai, que et pot inclús arribar a obrir camins interiors que et poden conduir a una transformació important a la teva vida. Per tant, Àgora Vic no és més, des del meu punt de vista, que una sèrie de portes que estan allà i que si jo les conec, tinc la possibilitat de travessar-les. És a dir, no hi ha res pitjor que no conèixer que hi ha portes. Perquè quina és la millor manera de no travessar mai una porta? Doncs no saber que existeix una porta. Llavors, Àgora Vic t'explica, o et parla de noves maneres d'entendre la vida, noves maneres de relacionar-te amb tu mateix, noves maneres d'educar els nostres fills, noves mirades
profundes totes elles, que tenen que veure totes amb una profunda visió de l'ésser humà, és a dir, un autoconeixement. No? Per tant, són portes que estan allà i que es vol que de tant en tant algú ens digui qui són i que ens faci reflexionar. Aquesta, per mi, és l'essència d'Àgora Vic. Jo crec que ells... no sé si en Guillem hi va poder participar-hi o no l'any passat, finalment. I eres, Guillem, tu també vas anar a alguna de les conferències? Doncs perfecte, ens va perfecte. Perquè algunes persones aquí eren ponents i, a més, també eren espectadors, evidentment. M'agradaria que em diguessin una mica quina és la percepció que us vau emportar de l'Àgora Vic. Recordem, senyors i senyors, que si no van saber que es feia l'Àgora Vic l'any passat, aquest any tindrà lloc el dia, crec que és el 25 de febrer, i que hi participen persones que són tot un luxe que aniran sortint al llarg de la nostra conversa. Mercè, Anna i Guillem, quina percepció us vau emportar? Què és el que us va agradar d'Àgora Vic? Amb quines sensacions vau sortir d'allà? Mira, jo vaig estar més vinculada a l'organització i estava a un lloc que em van adjudicar, no? Em van adjudicar al casino de Vic, doncs vaig estar al casino. La veritat és que, com que era la primera vegada que això es feia, la meva percepció va ser la sorpresa de l'èxit. Perquè, clar, ho havíem treballat i ho havíem anat gestionant, però la resposta de la gent la desconeixíem. Per tant, primer, l'èxit, tenint en compte un cap de setmana, que era un cap de setmana que, sabeu allò que fan els meteoròlegs del nostre país, que anuncien pluges i la fi del món, i ventisques i nevades, que arribarem a Ripoll i haurem de recular, i, bueno, doncs era un cap de setmana que tenia aquestes previsions meteorològiques. Per tant, davant de la situació, dèiem, bueno, poder serem molts, poder serem pocs. Bueno, doncs realment, donades les circumstàncies, que era el primer any, vam ser molts. Vam mobilitzar l'any passat tres espais. L'espai del Museu Episcopal, l'espai del Temple Romà i l'espai del Casino. Per tant, aprofito per dir que aquest any, fruit de com va anar l'any passat, ja que tu mateixa ens hi remets, doncs la novetat és que en aquests tres espais, Museu Episcopal, Temple Romà i Casino de Vic, s'hi n'hi afegeix un altre. També molt a prop, perquè algú ja parlarà també d'aquesta logística de proximitat. El que hi afegim és l'auditori de la Fundació de l'Antiga Caixa de Manlleu. Està molt a prop també de la resta. Molt a prop, i la renovada, i amb aquelles aceres tan amples de la Rambla de l'Hospital. Per tant, això vol dir que hi afegim quatre sessions més. Com que ja anirem parlant, jo em quedo aquí, però... Però escolta, aquí jo trobo a faltar una cosa, que no m'has dit quina percepció et vas emportar tu, a nivell personal. La percepció meva, doncs... Has explicat que estaves a la logística, que... La meva percepció va ser primer la de l'èxit, perquè, esclar, sent a la part logística, doncs, era a la que estaves atent, i la segona percepció va ser, doncs, que la volia dir, i la volia dir a través, justament, d'un títol que s'ha posat aquí. A sota Àgora Vic 2017 s'ha posat un subtítol que diu un abans i un després. Doncs agafo aquesta frase i és la que la faig servir com a percepció. Doncs sí, jo crec que a la ciutat de Vic, a la comarca i potser més enllà, marcarà també un abans i un després, perquè és molta la gent, i jo mateixa, que també m'implico, no?, a pensar que val la pena i que segurament que aquest any serem més per això, no?, perquè és no una porta, ell ha dit una porta, i està molt bé el símbol, i jo l'agafo i l'extenc i dic, no és una porta només, sinó moltíssimes portes, cada conferència o cada sessió és una porta que els que l'hem passat, i potser els d'aquí d'alguna manera, en diferents moments tots l'hem passat a la porta, no sabem on ens porta. Jo fa 5 anys que la vaig passar i ara sóc aquí. Ja us ho dic. O sigui que ja us ho he dit tot. Anna, què? Van tremolar les columnes del Temple Romà, amic? Jo estava al Museu Episcopal. Tu estaves al Museu Episcopal. Sí, una sala molt gran que es va omplir tota. Em va agradar molt el moviment de gent. La ciutat es movia, oi? I sorties d'una conferència, anaves a una altra i els carrers estaven plens i la gent es desplaçava i tot això et porta un moviment individual de creixement, de búsqueda, d'autoconeixement. A la vegada la riquesa és veure el moviment social que es genera aquella tarda en una ciutat. És com de cop i volta molta energia que està allà condensada, buscant i buscant-se a si mateix entendre més, i tot això repercuteix, no?
Em va agradar moltíssim. Et va agradar moltíssim. Sí. I tu eres ponent, a més a més. I jo era ponent. Què tal? Com vas viure el feedback, no? Amb la gent que va venir a escoltar el que tu suposo que anaves sobre temes d'educació... O vas fer sobre altres qüestions? Parlava sobre la preocupació, si preocupar-nos, deixar-nos de preocupar i què podíem fer amb la preocupació que està a l'ordre del dia. La rebuda molt bé i també vaig agrair molt l'organització. O sigui, arribaves i et deien on havies d'anar, hi havia molts voluntaris que deixaven que tot estigués molt ordenat, molt estructurat, molt pautat i això donava molt ordre. Molt bé, que a tu ja t'agrada això de l'ordre. Sí, perquè té professionalitat i claredat. Sí, la veritat és que sí. Està molt bé. Està molt bé. Home, és que a més a més havia d'estar molt ben organitzat perquè tinguem en compte que la gent es va movent, això ho hem d'explicar, pensem-hi, d'un lloc a l'altre perquè no pot assistir a totes les conferències, és impossible. S'ha de fer una mica ell la seva composició dels temes que més li interessen o dels ponents. Guillem, va, que et toca. Tu com ho vas viure? Molt a la línia del que diuen ara la Mercè i l'Anna. Sí, realment va ser un èxit, no? I la primera sensació que un el sortia allà és, i per què ha estat un èxit? No? Per què ha estat un èxit? Llavors, a mi la sensació que em va donar el sortir de totes les conferències, que sí que llavors temàticament podien donar impressions més individuals, és que la gent anava molt assedegada. Sí, que verdaderament... La gent anava assedegada, sí, bona aquesta. Ja no d'escoltar, d'exposar, perquè moltes vegades després de sortir de la conferència, doncs allà fora mateix, i gent que a vegades ni tan sols es coneixia, ostres, tu això com ho has vist, no sé què, i les idees es van començar a recrear. Perquè les idees, igual que les persones, igual que el món, no són algo estàtic. Quan es diu el món és de tal manera, no, el món està sent de tal manera. És que aquesta persona és, no, aquesta persona està sent, i les idees tampoc es poden tractar com material mort. Les idees s'han de recrear constantment. Aleshores, penso que una de les funcions de l'Àgora és precisament això. Si mirem el programa, per exemple, surten paraules com perdó, com culpa, com raó, com feliç. Són paraules que moltes vegades el significat de les quals està estancat. Vull dir, les tractem com algo que sí, oi, t'ha etiquetat i desat a l'armari. I no. No són coses que se presten al diàleg, al debat, a la resignificació. I l'Àgora això penso que l'any passat ho va aconseguir. Llavors sí que, clar, recordo un particular sortint de l'explicació de contes que va fer l'Eva Martínez. Ostres, tothom, ostres, ja en buscaré més d'aquests contes, i ostres, si ha dit aquell autor, no sé què... D'en Jordi Sapés, per exemple, Silenci sepulcral, o sigui, de la remoguda que va fer, quan va dir, bueno, preguntes... I no era que la gent no les tingués, que la gent estava, ostres... Encara havia de pair el que havia escoltat, sí, encara no? Estava en estat de xoc, entre cometes, de l'insight que havia generat amb la seva conferència. Aleshores, a mi, la percepció que em va donar és aquesta. Èxit, però perquè ja la gent anava assedegada. Molt bé. Ell ho ha dit. És que aquesta frase m'agrada molt, que la gent anava assedegada, no? Sí, tant. Realment hi ha una necessitat, no? L'Àgora no va sorgir perquè sí. No. Jo penso que més que mai és necessari Àgora Vic. Àgora Vic no és un capritxo de quatre sonats que estem allà, vull muntar Àgora Vic. Jo penso que respon a una necessitat. Quina és la necessitat? L'únic que fa falta és obrir un diari i mirar com està el món. Ahir, precisament, no estic habituat a llegir massa diaris, sincerament. Si llegeixo algun diari, llegeixo els esports, si quedo malament d'això, perquè al final les altres notícies són els mateixos continguts de sempre, amb noms diferents, bàsicament. Però ahir millor, jo estava animat, inspirat, i vaig dir, va, llegim el diari. I vaig començar a veure aquell, el John Gil Kim, aquell de Corea del Nord, amb no sé quins missils, les trompades de sempre... I vas pensar que no el tornaries a llegir en 3 mesos més. Sí, bàsicament. El tema de Síria, aquí el pollastre que tenim aquí muntat, i vaig pensar, mare meva, sí que estem fumuts, no? I esclar, si t'hi fixes, al món hem intentat sempre buscar solucions de portes enfora de nosaltres, no? És a dir, a veure, com podem solucionar les coses? Com podem fer que facin millor, no? I potser la reflexió no és aquesta. Potser la reflexió és, a veure, quin és l'origen del pollastre que tenim muntat? El pollastre es munta fora sol o l'hem de buscar a les nostres arrels interiors? És a dir, jo penso que el món que tenim és el fruit del nostre món interior. És a dir, el món no és més que l'extensió o el reflex de l'individu, no? Llavors, si dins meu jo miro i veig que hi ha pollos, conflictes amb mi mateix, culpes, autoexigències, frustracions constants, emocions tòxiques a punta pala, l'extensió d'aquest individu, que són tots, és una societat malalta. Llavors, jo penso que Àgora Vic és una possibilitat de començar a enfocar-nos cap on realment hi ha les solucions. Que no és a fora, per molt que tinguéssim uns governants collonuts que ens fessin les coses molt bé, el món interior de les persones seguiria sent el que és.
Per tant, si hi ha una solució global, passa sempre per l'individu. Llavors, Àgora Vic no és més que, per mi, una resposta, una necessitat de començar a trobar solucions autèntiques, que passen totes per aconseguir ordre i harmonia dins meu, i si jo aconsegueixo ordre i harmonia dins meu, ja estic fent una cosa molt important, que és que a part que el meu jardinet està ben cuidadet, el que jo estic donant als altres ja és alguna cosa de qualitat. Perquè si jo no estic ordenat i equilibrat i harmonitzat, el que dono és caos. I el fruit de que molts individus donguin caos és una pollastra com una casa de pagès. Per tant, Àgora Vic per mi respon a aquesta necessitat de començar a fer les coses ben fetes i començar no la casa per la teulada, sinó començar per les arrels, que és el nostre món interior. T'ha quedat molt bé això, eh? Que sí? Que maco. Que molt bé. Sí, bravo. Ells anaven apuntant, però la Mercè m'ha demanat de seguida la paraula, eh? Sí, perquè... Txacent! Sí, perquè... te l'he demanada perquè, clar, com que una cosa d'ell m'ha criat l'atenció i res, és un petit apunt. Bueno, jo, Sergi, jo encara quedaré més malament, perquè jo he passat de ser una obsessiva per l'actualitat. Obsessiva per l'actualitat? Sí, llegir-me no sé quants diaris, veure totes les notícies, diem-ne, si val la paraula, doncs estar sabets i uts de la política que m'interessava, etcètera, etcètera, a no veure total. Res de tot això. Que no és apatia, no, no. Al contrari. No, és a dir, amb una voluntat de dir no. No, ho deixo anar. Un dia ho recuperaré o no, però d'una altra manera, amb una voluntat absolutament conscient. Dit això, que per tant encara quedo més malament, ja veus, et volia dir que quan has dit si nosaltres tinguéssim uns governants collonuts, si nosaltres tinguéssim uns governants collonuts, no seria que nosaltres també som molt millors? No seria veritat aquella dita que abans deien i que encara troba gent, bueno, finalment tenim el que ens mereixem. Si ens parem a parar una mica, a parlar, a pensar una mica aquesta dita, que gairebé és popular, aniríem a tocar el que ha dit en Sergi. Nosaltres donem al món el que hi ha dintre, nostre, cada un. Per tant, tot això té aquest reflex. Doncs mira, és el nostre reflex. Per tant, la bona notícia quina és? La bona notícia és que si girem, si nosaltres, cada un de nosaltres, som només una mica millors, una mica transformats, petit, però una mica transformats, potser aconseguirem, farem una cosa important, que donar al món aquesta petita llavor transformada de més qualitat. I, per tant, també transformarem els nostres entorns, des dels més immediats a casa, en les relacions personals, amb els fills, amb tot, i també amb el tema polític. I seguint amb això, jo em veig molt des de guerres, no? No cal obrir el telenotícies. Hi ha guerres a la feina, guerres en el sistema familiar, evidentment, és clar. De que no em parlo amb tu, i tot això també és un reflex de la política, el que passa a la política entre un partit i un altre que no s'entenen, que hi ha aquesta lluita, de vegades entre germans hi és, entre la parella també hi és, entre els germans petits, primer deia d'adults, però els petits, veus com s'empenten, s'abarallen, això forma part nostra, no? Passar de la queixa al compromís, passar de la preocupació a l'acció, i quan un decideix no només veure Àgora Vic, sinó dir, em reservo la tarda, faig això i vaig a les 4 aquí, a les 6 allà. Doncs és, jo aposto per mi mateix i aposto per veure diferent de lo que ara mateix veig. No? Què em puc fer d'aquesta guerra, què em puc fer d'aquest conflicte permanent, doncs com se li gira la truita. Per no parlar de les guerres que tens amb tu mateix, perquè hem parlat de guerres entre tant, persones, però ja, si entrem amb les guerres amb nosaltres mateixos, ja, aquí ja no acabem. Això que diu l'Anna, i acabo aquí, ha dit una paraula, un concepte important, girar la truita. Diem-ho, doncs, que també ens surt aquí, ens surten paraules molt, molt potents, no? En algun lloc ens surt, no? La transformació. Bé, és això, no? Girar la truita. És a dir, jo allò ho veia... poso l'etiqueta, pum, pum, etiquet, totes les etiquetes que hi hem posat, i caram, resulta que em miro a mi, faig coses diferents, no sé què, i allò mateix, que no ha canviat res, que és igual, aquelles etiquetes van caient, i en realitat aquí no ha passat res més, que el que hi he canviat, la mirada, he estat jo. És totalment així. Penso que has dit just una paraula que és molt clau, que és transformació. Al principi has començat dient, ostres, abans, Mercè, que tenies molt interès en saber totes les notícies, no sé, i precisament dins del que entrava en aquest procés de construcció d'alguns conceptes, en el que també hi col·labora l'Àgora, penso que el saber és un dels primers que s'ha de començar a fer una deconstrucció profunda.
perquè per saber habitualment què s'entén, no? És acumular informació, és el que s'entén, però escolta una cosa, si el que saps no et serveix per ser feliç, què saps? Exacte. Aleshores, això sí que té, i es pot ubicar amb el temps i amb l'espai molt concrets, eh? Aquesta idea del saber com acumular informació va sortir arrel d'un sistema econòmic que és el que estem vivint avui en dia, i té majúscul interès al capitalisme, que seguim pensant que el saber és acumular, acumular, acumular i atiborrar-nos de dades. Però això no sempre havia estat així. Això no sempre havia estat així, a l'època grega, per exemple, o inclús a l'època cristiana, sense voluntat apostòlica, però ara recordo, per exemple, el Nou Testament, Sant Pau, l'Epístola als Corintis, si no recordo malament, que deia, dic, puc saber totes les ciències profundes, puc tenir el do de les llengües, que si no tinc amor, no sóc res. I ara queda una mica cutre, no? Però va molt a la línia del que diu la Mercè. Perquè què és saber de veritat? Saber de veritat és ser transformat per allò que saps. Si allò que saps no et transforma, què són? Són dades, és informació que està passant a la superfície de la ment, però no hi ha una transformació. I és aquest convit que diu l'Anna a passar de la projecció a la introspecció. Però això que dius ja és el que comença a veure inclús tothom, inclús la gent que, ostres, no la guerra, no la guerra, no la guerra, ja, però tu tens una guerra amb el teu veí, amb el teu fill, amb el teu germà. A escala microcòsmica estàs reproduint exactament el mateix esquema. Exactament. Llavors ja també és un convit a la responsabilitat, en aquest sentit. I això que dius tu, no, Isabel, has comentat, ostres, i les guerres que tenim internes? A mi quan has dit això m'ha vingut quasi immediatament al cap una frase del Krishnamurti, que era un sàndu, i tot plegat, que deia, només divideix el que està dividit. No, el maca, el Krishnamurti. Sí, senyor. Sí, senyor, molt bé. Jo no em pego perquè em faria mal. És veritat, eh? Ja no ara es fotria a mi mateix una bona catxeta. No. Ja ens paguem, ja, de mil maneres diferents. De mil maneres. Una cosa, que m'he portat una frase, perquè mira, perquè m'ha vingut arrel de les coses que heu dit sobre això de llegir els diaris i sobre aquestes coses. És bona perquè aquesta, no recordo el professor, però segur que era algun dels guais, que la classe un dia va dir, clar, estudiants de comunicació, de periodisme, que en teoria, això dels diaris, escolta, va dir, vols saber per què la gent llegeix tant els diaris? Vols saber per què vol estar tan informada? Primera, per tenir alguna cosa de què parlar. Segona, perquè la cosa de què parlar no sigui de tu. Tercera, perquè t'importa una merda el que tingui que dir-te l'altra persona. En definitiva, per acabar amb el diàleg, va dir. I vaig pensar que tenia tota la raó. O parlar d'un mateix. O per parlar de coses realment importants. Per no anar a buscar-te tu. Però, bueno, ell ho deia així, no? Com sí. Estar al dia i l'actualitat, simplement per no parlar de tu. Mm-hmm. I per no haver de dialogar sobre les coses que realment serien importants. I quan m'ho heu anat dient, m'ha vingut al cap i tenia tota la raó, em fa l'efecte. Totalment d'acord. Escolta, tu, avui m'has portat una gent que et deixa aquí com calladet, Sergi, no et reconec, què te passa, xaval? Que cosa, que és el que està dient fins ara, penso que és molt maco i és sí, molt profund. Sí, molt. Ara ho entens perquè vaig fitxar el filòsof, oi? Per favor. És una joia, eh? No, escolta'm una cosa. Clar, moltes persones l'any passat potser no van venir. Correcte. Ho coneixen de nou, això. Vinga. Com, doneu-los i consells respecte... Clar, de quina hora, No solament de logística, sinó que, ja que estem parlant del que estem parlant, no, de fer aquest treball, de com els hi demanaríeu que fessin la tria dels llocs on volen anar. Com saber, doncs... saps? Com vosaltres, quan us vau fer la composició dels vostres horaris, dels llocs on voliu anar, ho vau fer perquè hi han determinat... Potser la transformació us interessa més que una altra qüestió, no? Una mica com la persona que per primera vegada veu un programa d'aquestes característiques, què s'hauria de plantejar a l'hora de decidir, doncs, per què és a les 4 al Museu Episcopal i no és al casino, per dir alguna cosa, saps? Vale. Orientem-nos una mica, perquè el que no hi hagi participat mai va perdut. No acaba de, segurament d'entendre com funciona això. Mira, abans de respondre aquesta pregunta, deixa'm dir-te que per la gent que no tingui el programa el pot trobar a dos llocs, bàsicament. Perfecte. Un lloc en paper, que serà el mateix dia 25 al dematí, tindrem una carpa muntada tot el dia a la plaça Major de Vic, a l'entrada, allà on es fiquen totes aquelles carpes. Durant el mercat, vols dir? Durant el mercat. Perfecte. I tot el dia, a la tarda també hi serà, i allà donarem papers com aquests que tenim ara aquí, de l'Àgora Vic, on a dintre hi ha el programa. Això si ho vols en paper. Però si la gent ja vol començar a rumiar, això que diem ara, no? A veure què trio, què deixo de triar, doncs simplement van a la pàgina de Mestres de Vida, que és qui organitza això, que és www.mestresdevida.cat, i allà hi ha tot el programa, amb tota la informació de les ponències, els ponents, qui són... I tu ara preguntaves, i com fer la tria? Jo diria d'entrada, agafaria el programa, començaria a llegir els títols i diria, quin em ressonen a mi?
doncs em ressona aquest, em ressona aquest i em ressona aquest. I llavors, a partir d'aquí, si jo soc una persona doncs, que necessito tenir més informació, doncs me'n vaig a la pàgina de Mestres de Vida, miro qui és qui, llegeixo una mica el seu recorregut i ja veuré per on van els tiros, no? Però va, jo seria bastant intuïtiu en aquest sentit, eh? Partint de la base de que, des de la meva perspectiva com a organitzador, penso que totes les conferències que es fan estan fetes per gent que sap de què parla. És a dir, no és gent que sap la lliçó, això que dèiem ara, no? Que té informació de coll en amunt, però que no té vivència, sinó que tot el coneixement que surt de la boca de la persona que està fent la conferència és un coneixement integrat, en el sentit que aquest saber mental s'ha transformat en comprensió. I, per tant, són gent que encarnen el que estan explicant. Per tant, sincerament, vagis on vagis, sortiràs d'allà enriquit. Per tant, llavors depèn molt de les teves, doncs, la teva tendència interna, no? Si ets una persona, per exemple, que pel teu moment vital estàs molt enfocat al món de l'educació, doncs, per exemple, pots anar al Museu Episcopal, que allà totes les conferències que es fan són de tema d'educació, entre les quals hi ha la de l'Anna. Perfecte. Si t'interessen més temes més pràctics i estàs ficat amb el treball interior, doncs, per exemple, pots anar al Temple Romà i a la Laia Montserrat, que parla de la força de l'aquí i ara, que anem donant voltes amb el mateix tema de veure, aprendre a viure el moment present. Si vols qüestionar-te coses, doncs pots anar a veure la Gemma Soler, que parla de si vols tenir raó o ser feliç, et farà requestionar el significat que dèiem ara, reformular conceptes que pensem que tenim molt entesos, com el de la felicitat, però que està bé reformular-los, perquè igual si el reformulem ens adonem que fins ara hem buscat la felicitat en un lloc on no hi era. Per tant, depèn una mica O si et sents identificat amb algun dels conceptes, no? No sé, sí, clar. Per exemple, d'alguna persona que potser se sent culpable per alguna raó, no? Doncs és fàcil que vagi a escoltar, per exemple, Daniel Gaparró, o un altre que, no ho sé, doncs que senti que necessita doncs, treballar més el seu ego o l'altre, no sé, depenent de com se senti cada persona en cada moment. Exacte. Potser en una edició de l'Àgora hagués triat unes conferències i ara doncs, n'escull unes altres completament diferents. Molt intuïtivament ho faria jo, sincerament. Sí, sí, intuïtiu el títol que li has posat a la teva, els pollastres, Sí. Això... És que tenim pollastres, És que ara ho veia, dic els pollastres, els pollastres amb els altres. Està bé això, els pollastres? Sí, entendre una miqueta l'origen de per què tenim aquests conflictes amb els altres. Està bé, està bé. Anna, tu sospiraves, què era aquest? Què? És que t'he sentit sospirar tan fort que dic... Això ja em passa, de tant en qual. Molt bé. Però aquesta dinàmica, perquè en un dia, tret d'un lloc, són 5 conferències i que solen durar 45-50 minuts, 10 minuts per desplaçar-se, és a dir, no és una cosa feixuga, sinó una cosa lleugera, t'emportes un aliment i te'n vas a buscar-ne un altre. Jo recordo l'any passat persones que deien, mira, jo em quedo en aquest espai, al Temple Romà, o al museu, o al casino, i ja m'agraden totes i a mi quedo. Ah, molt bé. I altres que n'estaven en aquest moviment, doncs anaven d'aquí cap allà seguint aquest fil d'interessos, no? Que això està molt bé, sí, també. Jo volia recordar, arrel del que heu dit, només afegiré una petita cosa. Tot és gratuït. Tot és gratuït. Ah, important. Correcte. Molt important. Tot és gratuït. Home, doncs és un luxe, tot perquè accessible, de fet, és un luxe, no? De fet, les coses més importants, fixeu-se, que sempre són gratuïtes. I això és molt maco. Fixeu-s'hi. Tot el més important és gratuït. I això és important per mi, perquè al final és una metàfora, això. No? És a dir, el que té més valor en aquesta vida és universal, digut el copyright. Per tant, fer pagar per una cosa que és essencial, és com si fessin pagar per beure aigua. Que l'aigua és necessària, que ja ho fan, pues, estem assedegats d'aquestes coses. Per tant, necessitem aquesta aigua. Per tant, seria molt... No sé quina paraula fer servir... no me'n surt cap, seria molt, diguem-ne una de paraula, molt sofista. Egoistes, sí. Miserable, miserable, si diguéssim una olla d'aigua i veiéssim gent assegada i diguéssim, ah, si no pagues no te la dono, no. Jo penso que el coneixement ha de ser una cosa assequible a tothom. I la idea d'Àgora és aquesta. És però és molt bèstia, perquè estem parlant de persones de primer nivell, totes. Sí. Però totes estan en aquesta línia. Ja, però... N'hi ha, noita. 5, 10, 15, 19. 19 persones de primer nivell amb aquests temes. I això s'ha de dir. Cap d'aquestes persones, quan se'ls va explicar la filosofia d'Àgora i se'ls va explicar que era gratuït, va posar cap pero. Al revés, tots superimplicats i agraïts de que els convidem, vull dir que això s'ha de dir, Guillem deia que era important, no? Deies, és important per la gent això de que sigui gratuït, perquè ho deies en el sentit de que ho fas accessible a tothom, no? I que... Sí, sí, clar, primer amb aquesta línia, no? De fer-ho accessible a tothom, segon també, ja que és un exercici també de deconstrucció de moltes coses l'Àgora, que també ho sigui del capitalisme, ja dins de la seva estructura... Que t'anava a sortir la paraula, No, bueno, és que clar, se l'ha de tenir present. Que sí.
I això, no? Hi ha la línia de ser més socràtics que sofistes, i així ja aprofito per fer servir el nom de Sòcrates, l'havia de treure. Sí, home, sí. Malgrat que avui estem parlant de l'Àgora, a l'estiu, doncs, bueno, jo i en Sergi estem preparant una coseta, la repetició, de fet, d'una cosa que ja es va generar. Va ser l'estiu l'any passat, també? Sí, fa un any que sí. Farà un any a l'estiu. I ho deixem aquí perquè espero que ens donis un programa per poder tornar. No ho sé, eh? No ho sé. No, m'agrada molt una cosa. Mira, m'agrada molt que dels títols de les conferències, fixa't, l'Anna Serra, pots transformar-te. En Xavier Guix, autoconeixement. O sigui, tot està enfocat a responsabilitzar. Saps? Està parlant de tu. És el que molt en la línia del comentari que tu has fet abans. No està dient, ah, els polítics, ah, la situació, no sé què. No, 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 està dient tu. Tu, i està enfocat a tu. I a que netegis la percepció que en últim terme, és l'única cosa que s'ha de sanar. La percepció que té un mateix de les coses, perquè fora les coses són neutres, no? Em podria dir, ostres, no, això és dolent i això és bo. Bueno, potser aquesta divisió primordial entre bé i mal és la primera que hem de començar a fer relectures, perquè d'aquesta són de la mare, la divisió primordial de la qual ens sorgeixen totes les altres. Perdó, culpa, felicitat, raó, totes aquestes que van sortint aquí. De vegades l'un mateix quede com al final. Si poséssim ordre de prioritat seria el jo a la feina van en primer lloc, no? El jo a casa, doncs un altre, jo com a mare un altre, i al final el jo mateix queda al final. És a dir, no tinc temps, tinc que anar a un aniversari, o tinc que anar a comprar, o tinc que preparar això per dilluns, tinc que fer molta feina i al final no em queda temps per dir, i tot això de què em servirà? Doncs podés perdre el temps. I en canvi, si jo posés el jo mateix, si jo estic bé, la resta rutlla, funciona i s'encaixa, tens aquest desig d'invertir en el que tu ets. M'explico què vull dir? I tant, si t'expliques. I penso que un dels secrets de l'èxit d'Agoravic és aquest, precisament. És a dir, que al final el centre d'Agoravic és el jo. I per tant són temes molt transversals. És a dir, si tu fas una jornada, no ho sé, doncs de nefrologia, i anirà la gent interessada en ronyons, no? Si tu fas una jornada doncs, de política, hi ha la gent interessada en temes de política. Però clar, aquí estem fent una jornada que a tothom li pot interessar, perquè a tothom li toca. A veure, tu quan agafes el programa d'aquest d'Agoravic, llegeixes i dius, a veure, a qui no li interessa entendre què és el perdó i la culpa? A qui no li interessa què és l'autoconeixement? A qui no li interessa quin és el regal, descobrir quin és el regal d'allò que no donem als fills? O l'origen del sofriment. A qui no li interessa tot això? A qui no li interessa entendre què és això de l'ego? A qui no li interessa entendre per què els desitjos a vegades no els podem aconseguir? A qui no li interessa aquests temes? A tothom, perquè parlen del jo. I per això la gent vibra tant amb temes d'aquests. Qualsevol persona pot vibrar amb temes d'aquests perquè són temes que parlen d'ell i d'una realitat que la viu. No d'una realitat abstracta, com pot ser temes més teòrics, no? Que bueno, poden interessar més o menys, sinó que són temes que et toquen de prop perquè és la teva pròpia vida. És el teu món emocional, la teva ment, la teva vida, la teva relació amb tu mateix, la teva relació amb els altres. Per tant, són temes que penso que poden interessar a tothom. I jo diria que aquest és una de les claus de l'èxit de que tanta gent vingui a les conferències. Una pregunta, Sergi. Tu que estàs en el centre de meditació, que més coneixes la gent, que quan una persona a Vic més o menys té interès per fer treball, doncs s'adreça, per exemple, al centre o s'adreça a fer tallers com els que a vegades protagonitzes tu, Anna, o altres, que alguns d'ells són mestres de vida, no?, i que estan treballant també aquí a la comarca d'Osona en favor d'això, no?, del treball interior, no? De retruc, de l'Àgora, vau notar que persones que no coneixiu o que no s'hi havien interessat fins aquell moment, no sé si se n'han sortit o no, però tenien la intenció de fer el clic, que ja és molt important tenir-la, allò de dir... Sí, a nivell personal, molta gent. Sí, vau notar-ho, heu notat un increment de persones que s'interessen més per aquestes qüestions. Aquell mes després d'Àgora vaig rebre més trucades de gent interessada amb els tallers que estem fent al centre. Sí, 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 va ser una punta. Sí, no? O sigui, la gent realment que venia sense saber... Molta gent va venir per interès, no?, pels temes, pels ponents... O per curiositat. No? Per curiositat, no sé si després se'ls desperta, vosaltres creieu que sí? Clar, us estic preguntant a persones que... És un caminar, és un procés, també, o sigui, hi ha pujades, la qüestió és tenir bastantes pujades perquè allò al final es mantingui, no?, com un interès que té una constància en un mateix. Un interès sostingut. Sostingut, sí. Jo el que he notat és que trobes gent que... L'any passat vaig retrobar perquè ens coneixíem això a Àgora i que tothom et diu tornaré i vindré amb el meu nòvio, vindré amb el meu marit. És a dir, la gent que he trobat i que va venir vol repetir. També és un altre element
d'interès, perquè finalment sí que són uns altres títols, però com s'ha dit molt aquí, tot atenta, diguem-ne, tot es dirigeix, tot té una diana clara cap a aquest coneixement del propi jo, tan desconegut, que el posem, que posem el jo que treballo, el jo mare, el jo no sé què, quan en realitat tots aquests elements són circumstancials, són jos absolutament circumstancials. No vull dir que no importants, però són fruit de les circumstàncies, perquè, en definitiva, a l'essència, al centre, sempre hi ha, no estem dividits, hi ha aquest jo. Ara, sí que com que nosaltres mateixos el dividim, fruit de la divisió, com deia Krishnamurti, molt bé, gràcies per la cita, el conflicte, sí. En la divisió. Sí, i jo també penso que, o sigui, ja no és tant si tornaran a l'àgora de l'any que ve o si s'apuntaran a uns cursos, perquè més enllà d'això, sí que és veritat que el sol fet d'assistir a les conferències ja hi ha hagut un clic, que llavors cadascú, això és important, el desenvoluparà d'una manera. Exacte, i a vegades és això, jo ho acostumo a comparar amb una llavor. Una llavor, a vegades, tu la pots plantar a terra i pot germinar al cap d'un mes, però una llavor pot estar anys en estat de latència, abans no comença a germinar. Aleshores, l'àgora, doncs, en aquest sentit, per mi fa una funció de les llavors, però no t'està dient, també no, és important, no, però és molt important això, sí. Perquè a vegades en l'àmbit de l'ensenyança els imperatius es donen amb una freqüència que no seria gaire desitjable, llavors l'àgora simplement et convida i tal. Això està així, a partir d'aquí, jo t'explico el que hi ha i la feina, si vols, la fas tu. Llavors, jo ho dic perquè jo ja sí que m'he trobat gent que va assistir a l'àgora i que potser no ha tingut aquesta regularitat ni s'ha apuntat en particular a cap curs, però sí que ja li he sentit fer algun comentari que dius, oh, carai, això ja no m'ho esperava. Sí. No esperava. Hi havia força gent jove, Guillem, o...? Sí, déu-n'hi-do. Jo, francament, me n'esperava menys. De gent jove, eh? És que els hi costa més, eh? Que sí, és mitjana d'edat. O costa més. Bueno, perquè... Quan, moltes vegades, potser són més desperts, inclús, però com que els hi costa una mica més fer l'esforç, no? El sacrifici no ho és, l'esforç, no? Bueno, jo penso que ja inclús té a veure amb etapes biològiques, eh? Vull dir, sí. Pensa, mira, des de l'hinduisme, els que són fervents seguidors de l'hinduisme clàssic, als 52 anys tenen l'obligació de deixar feina, de deixar família i d'educar-se única i exclusivament al camí interior. Llavors jo penso que, clar, tampoc li pots demanar, perquè als 20 anys, 25, estem tots abocats al món sensorial, a resoldre coses del món extern, a créixer en el món extern, que, cuidado, també és una etapa necessària. L'introspecció ve una mica després, penso jo. Sí. Una mica ja amb la maduresa de la vida. Però, bueno, jo celebro això, que fossin molts més dels que m'esperava. Totalment d'acord. Sergi, era molt intergeneracional, hi havia gent de... Gent de totes les edats. Per això que et deia jo, penso, no? Que és un tema que interessa a tothom, totes les edats et pot interessar. No? És cert el que diu el Guillem, quan ets jove tens altres interessos i altres enfocs. No? Estàs encara formant el teu jo, no estàs plantejant a veure com el desmuntes, no? O com el transformes, no? Estàs formant-lo. No? Per tant, no és potser l'etapa, tot i que hi ha gent molt jove amb molta inquietud, i aquí tenim un exemple. Tu ets molt jove i tens una sèrie d'inquietuds que no són massa freqüents a l'edat d'una persona de la teva edat. No? El qual no penso que sigui ni bon ni dolent, ni millor ni pitjor, simplement són fases i cada persona és un món i cada persona té les inquietuds que té. No? Però sí, a mi també em va sorprendre això, de que vaig veure molta gent jove. Molt interessant el que has dit, penso, Guillem, és a dir, no hi ha cap conferència que vagi a doctrinar, sinó simplement és un oferiment d'una explicació d'una vivència interna. Deia abans que la gent que parla des de la seva vivència interna. I és explicar un recorregut vital, un recorregut interior, i aquí està. Jo he fet això i anem anat així. Si t'interessa, doncs et puc acompanyar, et puc ajudar. Això és una altra història. ¿Vale? Però d'entrada no és tant anar a doctrinar i dir, nois, això és així, perquè ho digo jo, etcètera, etcètera, has de fer això, has de fer... Això és una imposició, no? No hi ha ningú d'aquestes persones que et digui, has de fer això. Et dirà, en tot cas, mira, si vols això, et convido a fer això, que és molt diferent. Ningú t'ensenyarà o et dirà què has de pensar. En tot cas, com a molt, algú que t'expliqui com funciona el teu pensament, perquè tu te n'adonguis, que són coses molt diferents. No? Per tant, això per mi és important, en un món on l'adoctrinament està a l'ordre del dia, tothom vol adoctrinar tothom vol imposar tothom, tothom vol que vegis que les seves idees són les bones i les teves no són les bones, i que pensis com l'altre, doncs aquí no. Aquí no pretenem ensenyar a ningú res de què pensar, sinó, com a màxim, com pensar per tu mateix, que és molt diferent. No? I una altra cosa que has dit tu, Isabel... ara no me'n recordo com ho has fet anar, però al final... Jo tampoc, segurament. De com és que pot tenir un efecte tan fort una conferència d'aquestes, no? Perquè és que la paraula és especial. Una cosa és llegir un llibre, l'altra cosa és sentir una conferència. És molt diferent, eh?
Molt. És molt diferent tot, no em facis dir què. No. Ens posaríem esotèrics, segurament, si parléssim del nou perquè. Home, clar que sí. La vibració, l'energia, la força de la persona que parla. La paraula transmet algo viu que un llibre no. I per això una conferència té aquest efecte tan poderós, no? Que fa que ressonin campanetes dins teu, no? Que facin aquestes paraules, fan ressonar campanetes que fan que s'obrin aquelles portes que dèiem al principi i que un iniciï a vegades camins de reflexió necessaris, perquè si no un queda molt encarcarat amb la vella idea que tenia de totes les coses. Per mi no hi ha res pitjor que quedar encarcarat en una manera de veure la vida, i veure el món i de veure't a tu mateix, perquè sempre estàs allà, i no avances, i estàs allà, no? Bueno, ja està. Ja està, jo volia afegir, completar coses que heu dit, res de nou, però per completar-ho. Mentre parlàveu tant en Guillem com en Sergi d'aquest convit, no? D'aquest convit general, que són totes aquestes conferències, jo he notat és que els imperatius són propis del sistema. El sistema que vivim, que en Sergi n'ha parlat, són els imperatius. As, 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 as. I nosaltres crec que des d'Àgora fem un planteig que m'atreviria a dir que és absolutament antisistema. Sí. Absolutament antisistema, perquè no has de fer res. No has de fer res, ni ningú t'avaluarà, ni res de res. Per tant, és canviar el paradigma de com funciona el sistema i la invitació que us fem en l'antisistema. Paraules. Per mi les paraules són no molt importants, per mi les paraules són poderosíssimes, poderosíssimes. Fa una mica que en Guillem també ha citat Sant Pau i Krishnamurti. Bé, jo citaré també un text evangèlic molt curt que diu i primer de tot va ser el verb. Primer de tot va ser la paraula. La paraula és potentíssima. I la paraula, al meu entendre, és absolutament transformadora. Fixeu-vos que una paraula, o un petit text, o una paraula amable, o una paraula tan difícil, si és veritat, però si és veritat tan transformadora, escolta, perdona'm, pot acabar amb una enemistat d'anys. Una única paraula. I aquesta mateixa paraula, dita amb mal aire, dita amb mal to, pot tirar a la paperera a una persona per una temporada o vés a saber quan. Per tant, atenció, les paraules són energia. Els pensaments són energia, les paraules són energia, les accions són energia. Però li donem poca importància a la paraula, perquè, clar, ens surten tan fluides i fins i tot les banalitzem. Però, que quan t'hi atures a pensar una mica, la força de la paraula, bueno, com es tradueixen les idees. Finalment, ara parlem de la importància de les xarxes socials en expansionar una idea. Escolteu, fem servir paraules. A través de la tecnologia, però són paraules. Fem servir emoticons que diuen així, o diuen aixàs. Però són paraules. És comunicació. Per tant, la paraula és senadora per mi, o al revés. O destructora. O destructora. Jo, com que clar, em vaig fer locutora perquè era fanàtica. Jo em vaig fer locutora perquè jo no volia ser periodista, jo el que volia era ser locutora, i a mi m'apassionava la veu humana. Era una cosa que sempre m'havia obsessionat molt i per això vaig voler ser això, no? Després vaig fer periodisme per aquelles tonteries de que si algun dia et demanen la carrera i no sé què, no sé quantos. Jo crec que té molta importància, és això que dius tu. No, una conferència, doncs, podria estar transcrita i la llegeixes, però és que és el to de veu de cada persona, és la forma com t'ho transmet. I no sé per què, però els mestres de vida, aquestes persones que han viscut totes aquestes experiències, no? No sé per què, no sé si us heu fixat mai, que quan parlen dona la sensació que t'estan mirant a tu. I millor la senyora del costat té la sensació de que també l'estan mirant a ell. I pel to de veu o la manera que s'expressen dona la sensació que estan parlant d'un en un. No en conjunt, no sé si m'enteneu què vull dir, però és així, i t'arriba molt. Per això jo penso que val molt la pena, és un luxe tenir aquella persona allà davant, i no sé si al final de la conferència es pot fer algun tipus de pregunta o no, això no ho sé. Sí. Doncs, esclar. Hi ha un espai de 10 minuts per fer preguntes. És que és bestial poder sentir la persona allà en viu i en directe i veure les seves expressions i el so de la seva veu, la mirada, tot. Jo penso que això és que, bueno, ni pagant-ho, no? És que no podries tenir-ho tot junt, així, en un aconteixement com aquest. Sí, jo estic molt d'acord i penso que és molt interessant i que inclús donaria per una altra trobada o més d'una parlar del tema del poder de la paraula,
perquè en últim terme ja no podríem dir si és poderosa o no, perquè jo penso que inclús podríem dir que no hi ha absolutament res que escapi de l'abast del llenguatge. El llenguatge no només entès com a símbols ni com a paraules, perquè les emocions també és un llenguatge, és un sistema de codis amb el qual ens comuniquem els uns als altres, i superimportant el que ha dit la Mercè, que probablement a la història mai la paraula s'havia utilitzat amb tanta lleugeresa i amb tanta inconsciència com avui en dia. És horrorós. Vull dir, sí. N'anem parlant, i la paraula és tan poderosa, que totes les guerres és a causa de la paraula. Perquè les idees es construeixen mitjançant què? Mitjançant paraules, i llavors generen guerres. I això ha començat amb una idea, que s'ha articulat a través de paraules. Doncs imagina't, és el que diu la Mercè, imagina't si és important que les guerres, o sigui, que les paraules causen guerres i les eviten. I aquí, bueno, és això, tampoc sense marxar massa d'estudi, però podríem remuntar-nos a uns temps més ancestrals, els druides celtes, per exemple, que eren la casta més sàvia de la tribu i que feien vot de silenci. Per què? Perquè coneixien el poder de la paraula manifestada. No, i aquí també podríem agafar una mica del budisme. No para de dir-te, la primera instrucció del budisme, estigues molt al cas amb el que penses. Sobretot, controla els teus pensaments, això et portarà a la ditxa, al nirvana, al segon tu vulguis. Aleshores, és molt interessant això. I segurament a l'àgora, no sé, ara aquí, per exemple, he vist Eva Bach, posar cor a les paraules. Mm-hmm. El que deia en Sergi. Tu vas apuntant, sí, perquè et van donant idees a cada tertúlia. L'última no sé també quin tema et van suggerir, que van dir sobretot. Va, després farem un revisionat. No me'n recordo, quin tema era. I ara ell te n'ha donat un altre. Temes també, no ens en faltaran, per fer tertúlies. Tranquil·la. Està vist que no, però tu ves te'ls apuntant, home, eh? Sí. Què anaves a dir, Anna? Anava a dir que, a part de posar-hi cor a les paraules, posar-hi responsabilitat, mm-hmm, no? És acollir la responsabilitat que em pertoque a la meva paraula quan les persones que parlaran aquell dia les emetran, les parlaran des de lo que tu deies, Sergi, des d'aquesta experiència, des de que un s'ha fet responsable d'allò que li passe. Mm-hmm. Per tant, convide a que cadascú es faci responsable de la seva vida. En aquesta responsabilitat, sentir-te acompanyat, perquè de vegades et sents sol, no? Ostres, hi ha poca gent que pot fer aquest pas, jo m'he esforçat a reconèixer, però l'altre no fa el pas, i és veure que hi ha molta gent, hi haurà centenars de persones, que estan disposats, entregats a fer aquest pas d'autoresponsabilitat. I també volia dir que és fantàstic que l'Ajuntament, sí, vosaltres com a organitzadors, uh-huh, ho sabreu, final, eh? No? Sí, molt bé. Però que si cedeix quatre espais emblemàtics de la ciutat, i potser fins i tot gratuïtament, uh-huh, és com que un organisme d'autoritat com l'Ajuntament aposti per aquest moviment d'autoconeixement és fantàstic. No? Bàsic. Perquè el que passa en nosaltres, com tu deies, del microcosmos a lo macro, és a dir, del jo mateix, aquí organitza una gran multitud de persones, que és un ajuntament, doncs està disposat amb aquest acte. Totalment d'acord. Ens deuen quedar... És que he vist entrar la Marina amb un rellotge, però no me n'he donat si m'ensenyava un 5 o si m'ensenyava un 10. Era un 10. Així anem bé. Així anem bé. A tenor del cas Ivana... Era un 10. Era un 10. Doncs sí, repetir els agraïments a l'Ajuntament, no? Que sempre ens ha acollit molt bé, però també donar gràcies al Museu Episcopal, perquè el Museu Episcopal és un ens que funciona, diguem, autònomament, a la Fundació de l'Antiga Caixa de Manlleu, que avui és BBVA, el Temple Romà, que aquest sí que és gestionat però per un patronat, però que hi té un paper important l'Ajuntament, i el Casino de Vic, que és Casino de Vic, no? Mm-hmm. Sí, però també hi ha una ententa amb l'Ajuntament. És Ateneu, és Ateneu de la ciutat, també. Sí, sí, sí. Vol dir que a banda d'un fil conductor, que és l'Ajuntament, i que per tant, doncs molt bé també fer aquest petit apunt d'aquestes entitats que també d'alguna manera sumen a l'Ajuntament en fer-ho possible. I tant. A part que se n'oblidi, una de les coses que més em comenta la gent és dir, home, m'acaso amb l'olla, per què fiqueu tantes conferències a la vegada? Perquè clar, a vegades hi ha una que fa el mateix o l'altra i les dues les voldria veure i no podré, perquè no em puc desdoblar encara. Eh? Vale, ja, igual, el de l'ubiquitat. Eh? No estaria bé, perquè estan les quatre al mateix lloc. Va.
Jo no estic convençuda que ho estem, però bueno, porta algú que ens ho expliqui. El do de l'ubicuïtat. Com aconseguir-ho? No, doncs, que sàpiga la gent que no passa res, que triï la conferència que més li ressoni i que al cap d'uns dies estaran tots els àudios de les conferències, tots penjats a la nostra web, mestresdevida.cat. Perfecte. Per tant, qui no puguin inclús assistir-hi, que sàpiga que al cap d'uns dies estarà tot allà penjat. Tots els àudios de totes les conferències seran penjats. I què hauran d'entrar? A la pàgina web de l'Àlvaro de Vic Vius? A la pàgina web ja ho veuran, mestres de vida puntada, allà tots els podcasts. Ah, molt bé. Sí, sí. Ostres, molt bé, no? Quina sort, no? Que us queda un document... És perquè la gent que no pugui assistir a una que li interessava molt pel motiu que sigui, doncs que pugui accedir-hi. Ah, molt bé, molt bé. És una millora respecte a l'any, però l'any passat no ho vam fer-ho, això. Ho veus? Encara escoltaré les conferències aquest cop, les podré escoltar. Hem d'anar evolucionant. Cada any hem de portar alguna cosa nova. Mira, això, i un altre espai. I un altre espai. Per cert, l'any passat hi havia 12 conferències, aquest any n'hi ha 19. Déu-n'hi-do, eh? Que també ho hem fet en part... Sergi, no explicar-les totes, perquè allò que dèiem, que se'ns faria molt llarg, però dir una mica qui intervé, no ens voldries fer una mica una pinzellada? Home, una miqueta, no? Perquè els mestres de vida, si no, es pensaran que no els tenim en compte, mira, no? Mira, la majoria de gent que intervé són gent que en els seus àmbits professionals són reconeguts, respectats, tenen un recorregut. Començant per l'Anna Serra, que la tenim aquí present, l'Eva Bach, l'Eva Martínez, el Jordi Amenor, el Jordi Calm... Bueno, clar, és que... Digue'ls, ajudeu-lo, si voleu fer comentaris sobre ells. En Daniel Gavarró, la Maria Mercè Conangla... Sí, però comentar cada una cosa de cadascú no, perquè s'allargaria molt. No, però anunciar-los. Sí, el Daniel Gavarró, la Maria Mercè Conangla, la Míriam Sobirana, el Xavier Guix, la Gemma Soler Raspall, la Laia Montserrat, l'Antonio Jorge Larruy, el Jordi Sapés, el Cristian Carles Torrà, el Gabriel Barbeta, la Cris Bolívar, el Ricard Rutllant, l'Assumpció Salat i un servidor. Escolta, que anava posant creuetes com els cromos dels infants. Me'n falten uns quants, no sé què esperes, eh? Què et falta? Oh, com els portis. Aquí, sí, sí, no, no, aviam. Anava fent, com ho diuen els nens petits, tengui. Falti. Saps què passa? Que molts viuen a Barcelona, llavors jo quan tinc una tertúlia vaig fent la rotació. Però esclar, molts per temes d'agenda, temes de desplaçament, no els hi va tan bé. Però sí, jo vaig oferir a tothom això. No, ja els coneixeràs, ja no pateixis. Anna, tu deus ser molt difícil d'opinar sobre tu mateixa, però cadascú de vosaltres em podríeu dir alguna cosa, no?, sobre ells. Si vau veure, per exemple, alguna de les xerrades que van fer... abans has parlat tu, Guillem, d'en Sapés, que et va impressionar molt. No sé, algunes percepcions per fer venir ganes a la gent doncs, a venir a assistir-hi. No? En Sapés dius que et va agradar molt. Tu vas tenir l'oportunitat, a part de gaudir de la que vas pronunciar tu... També vaig anar amb en Sapés i amb l'Eva Martínez, vam coincidir. No? Molt bé. Sí, sí, sí. I què tal? Expliqueu-me, com vau sortir? Bueno, és això, dins del denominador comú aquest, que és el creixement interior i la focalització en jo, en el meu treball, ara molt diferents. Vull dir, dins d'això, cada un toca aspectes molt diferents. Per exemple, els relats que va explicar l'Eva eren molt tots d'introduir certa calidesa al cor, saps? Eren molt tots, ostres, recordo un que em va explicar d'en Pere, em sembla, que va ser quasi feliç, però no sé si tu ara els recordes, perquè sé que feu bastantes coses juntes, però eren contes que anaven molt adreçats una mica a despertar la calidesa i la proximitat, i en canvi en Sapés era una apisonadora d'egos. Aquella explicació que va fer... A més, és bona aquesta. Sí, a més amb el que hem parlat aquí, en cap manera va ser impositiu. Simplement feia un desgranament quirúrgic de les nostres estructures mentals i queia per si sol. Vull dir, queia per si sol i et quedaves, ostres. Vull dir que dins d'això, que ningú es pensi ni s'esperi que es trobarà el mateix o que es trobarà coses similars a cada conferència, perquè ni de lluny, cada una va focalitzada a aspectes molt concrets. I tot és enriquidor, eh? Sí. Tu vas poder veure, dius, el mateix que ell. El mateix, les dues mateixes que ell. I és casualitat. I vas marxar, amb quines sensacions vas marxar? Clar, contenta de veure que hi ha tanta gent i contenta de tot allò que està rebent, que és gent que s'ha plantejat moltes coses, que les diu amb un sentit, que aquest poder de la paraula ve ple de contingut i de... que es diu des de no només un punt, sinó tot tu emans aquell contingut, no? I això t'arriba. La gent d'allà està... Els propis mestres de vida també creixeu, no?, durant l'àgora. I tant. Clar, noves aportacions, noves coses. Clar, hi ha feedback d'aquí. Ja t'ho prometo que sí. Què anaves a dir, Sergi, que et sentia? No, que jo per temes d'organització vaig estar amunt i avall de tota l'estona i l'únic que vaig poder veure va ser l'última, que ja la feina estava feta, i vaig poder sentar-me allà. Ja havies fet la teva, també?
Sí, la meva filla va ser la primera, i llavors em vaig dedicar ni amunt i avall, i que canviar d'espais, a veure com anava tot, no? I l'última, que diu, ara ja està la feina feta, ara ja està, doncs vaig poder sentir amb tranquil·litat, que va ser el Daniel Gavarró, que va fer el Casino de Vic, que jo estic enamorat del Daniel Gavarró, penso que és un tio amb una profunditat bestial, no? I amb una capacitat de comunicar al·lucinant, no? I me'n recordo que el Daniel fa una cosa molt maca, que és, ell no va massa guió, ell té un tema, i el que fa és, ell diu, a veure, jo no puc anar amb una estructura, perquè això seria no tenir en compte la gent que tinc davant. Jo he de sentir la gent que tinc davant, sentir-la des d'aquí, i depèn de com es mogui l'auditori, jo he d'anar fluint amb tot això, no? Mm-hmm. Llavors és un comunicador que connecta amb la gent, que els fa intervenir, és una passada, la gent que l'hagi vist ja ho sabrà, però si no, un dels meus consells és, ara està malament, perquè si aconsello el Daniel Gavarró... No, està malament, perquè la gent es guiarà per tots, el que li crida l'atenció amb ells. Home, d'això n'hi ha l'Anna, que Milana... Clar, ja ho saps, no? Vull dir que també sóc un enamorat del teu treball i per tant serà una conferència seguríssim boníssima. La Gemma és una coach especial, diferent, que també és a la mateixa hora, que és molt canyera i que et fa reflexionar molt. I el Gabriel Barbeta és un... l'he conegut fa molt poc, el Gabriel. Està fent un no sé si és un màster a la Universitat de Girona sobre temes d'autoconeixement i també el títol és molt maco. Vull dir que... És que no sé, és que clar, hi ha tanta cosa... Has dit deixar-se portar per la intuïció. Aquesta sincronicitat portarà a rebre allò que tu necessites. Correcte. Aquesta no ens enganyarà. I l'univers decidirà. L'univers decidirà, sí, no? Sí, com ha decidit amb mi avui amb els cabells. Com ha decidit avui amb mi amb els cabells. Ja et portarà on t'has d'anar. Ja et portarà. Tu tria la primera, que quasi bé segur que després... Quines vas veure tu, Mercè, que no ho has dit? Jo vaig estar així com d'organitzadora al casino. Però et va permetre poder estar per les... Sí, però sí. Bueno, així, per tant vaig sentint en Sergi, però també em va passar una mica la d'en Sergi, que al final l'últim era en Daniel Gavarró, i és una mica ja el moment en què em vaig relaxar, no? I ara me sento, i ara escolto... Ja ha funcionat, això. Ja ha funcionat, ja s'acaba, jo era, diguem-ne, organitzant el tema d'allà, i per tant, sí, doncs, allà també hi va haver-hi la Míriam... No, la Cris Bolívar. La Cris Bolívar i l'Eva Bach, aquest tema de l'Eva Bach... L'Eva Bach és molt, molt del món emocional, molt càlida, molt el que ha dit en Guillem, per tant ho subscric tot, i l'últim, doncs, la que em vaig poder escoltar així, amb calma, va ser en Gavarró, que va parlar d'aquell tema que deia el món de l'empresa i la política, més o menys deia un àmbit per explorar, no? És a dir, un món interessantíssim, imagineu-se, el món de l'empresari, de l'empresa, del sistema, en general, i el dels polítics i la política, del sistema absolut, no? Per tant, un àmbit on començar-hi, Guillem, a sembrar, a convidar que aquest món, doncs, bueno, també sigui capaç d'anar-s'hi introduint. I la veritat és que en Daniel, amb aquest títol, va fer super, super bé i em va agradar moltíssim. Tu recordes el comentari que has fet abans de començar la tertúlia? Sí. Què has dit? He dit que... Has dit... allò... Hosti, complirem 55 minuts parlant aquest... de l'Àgora? Ah, vale, sí, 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 no? És veritat. Doncs ara la Marina ja li ha tret el zero, al rellotge. Li ha quedat a l'1. Doncs fantàstic. T'imagines o no? Doncs fantàstic. Però quan has dit, sí. Que parlarem durant 55 minuts de l'Àgora, sí o no? Doncs ens han passat volant, sí o no? I tant, tempos fugit. Ens veurem a l'Àgora? Jo no hi seré, però després m'escoltaré els... Els àudios. És que és mala sort, cada vegada que faig alguna cosa ho fas expressament. No. Tu que no fas el salt. Aprofitem per convidar-los a tots, no? I ara tant, que som a la tele davant. No cal inscripció, entrada gratuïta, poden entrar lliurement. Intuïció, endavant que l'univers decideixi... Mira, ara està sortint la web perquè tothom pugui buscar més informació, Sergi? I així es vegin una mica també el calendari, les propostes i facin la tria. Teniu feta la quiniela, Guillem i Anna? No, jo segueixo el consell de l'Anna, ja que és una conferenciant i... Intuïció, tu. Intuïció total. Quan arribi ja ho veurem. Doncs merci, tots... Dissabte 25. Dissabte dia 25, De febrer. En diferents espais de la ciutat, el Temple Romà, el Museu Episcopal... El Casino de Vic. El Casino de Vic i el quart... I Auditori i Fundació Antiga Caixa de Manlleu. De Manlleu, molt bé. A la Rambla de Vallades. Rambla, o és hospital, no? Rambla Hospital. Rambla Hospital. És hospital, molt bé. Doncs Guillem Gallifa, moltes gràcies per ser aquí. Ens veiem a les Filosofades. Sí. Demà. Demà dijous. Demà dijous. No recordo de quina frase, però demà dijous. Anna Serra Dolcet, moltíssimes gràcies. I que sigui un èxit, Estarà arrebentat. Segur. Mercè, tu, que funcioni la logística, que ets la persona sèria de la colla. I com diuen els joves d'avui, ho petarem. Ho petarem.
Això està bé. Grande, grande. Sergi, moltes gràcies una vegada més per aquestes tertúlies tan agradables i ens veiem a classe. Ens veiem a classe. Va. Amics, adeu-siau i espero que els hagi agradat la tertúlia, que s'ho hagin passat bé i que els hagi vingut moltíssimes ganes d'anar a l'Àgora Vic. Adeu-siau. Demà rosso un altre cop, eh? Adeu.